les societats protectores del nostre país el passat any. Amb tot, les xifres demostraren un augment en el nombre d'animals de companyia que arribaren a les entitats protectores. L'abandonament segueix sent el major problema que afecta els animals de companyia. Del total de gossos i gats recollits per les protectores, només el 43,5% van ser adoptats per una nova família, més de la meitat. Per tant, hem arribat a la conclusió que cada persona ha d'aportar el seu granet d'arena i nosaltres hem decidit fer-ho donant a conèixer la nostra protectora i el nostre refugi més proper i, per tant, els animalets que necessiten adopció. La setmana passada us presentarem el Refugi Els Àngels, una associació que es dedica a rescatar i cuidar animals abandonats. També us vam explicar la història de Aquiles, Brigitte, Happy i Gala. Aquesta setmana es toca adquirir protagonisme a altres animals refugiats que també estan esperant a tenir una família amb la qual gaudir les seves vides. Vos explique, el projecte que tenim nosaltres és unificar tots els animals que tenim en un lloc. Perquè com veureu això, n'hi ha molt de gat, el lloc és xicotet, els veïns ens donen problemes contínuament, perquè es molesta que estiguem així. I la idea és de fer una gatera molt gran allà del camp, que tindran solet, tindran arbres, tindran pardalets per seguir, i estaran pues, molt més millor. I tinguin tots els animals junts, estaran millor atesos, que de l'altra manera hem d'anar partint-nos per poder atendre-los a tots. Entonces necessitaríem pues, gent que ens ajude, que col·labore, gent de la construcció, voluntaris, ens fa falta molta ajuda, molta mà d'obra, materials. O sigui, nosaltres partim de zero, nosaltres som una protectora molt humilde i anem al dia. Continuament estem lluitant per treure diners per alimentar-los, per veterinàries. En principi no ens ajuda ningú, només que uns quants voluntaris. Entonces és necessari, perquè cada dia són meses que necessiten ajuda i ens veiem limitats. Ens avisen, però no podem acudir. Perquè hi ha animals que verdaderament estan patint en el carrer i ens fa molt de mal, però no podem fer més del que fem. O sigui, ja és impossible ficar-ne més. I necessitem ubicar-los en un lloc molt més millor que este. Anem a presentar-vos alguns dels nostres gatets que tenim en adopció o acollida. Este és Mario, el trobarem en la muntanyeta dels Sants. No sé si se'n recordareu de la matança que feren, a dos gatets. I anarem al Sant Demà i estava ell en un forat així. I l'agarrarem i mos el portarem al refugi, el curarem. I com veureu és molt carinyós. Mos dona molta llastimeta que estigui així, perquè es mereix una família com cal, perquè té molt d'amor per a donar a tots. Un cop tenim a les nostres mascotes, ens sorgiran molts dubtes i, per tant, hem consultat el veterinari sueca Vicent Colechà per a que es doni els seus consells.
He d'esterilitzar a la meva mascota? No és obligatori, però sí molt recomanable. A veure, si en principi no eres un criador, no te vols dedicar a la cria d'animals, realment no necessites que la teva mascota tinga. Ells no tenen els sentiments d'agarrar i dir necessita una relació sexual sentimental per a continuar avant o la necessitat que puguem tindre els humans. Ells això, si tenen l'estímul hormonal, ho noten i si no, no. I són feliços, no tenen ningú problema. Entonces, realment el seu seria esterilitzar-los perquè a la llarga, tant en femelles, evites problemes de quistes ovàrics, infeccions de matriu, tumors de mama, aquest tipus de coses, i en els mascles evites temes de problemes de pròstata, d'agressivitat, de dominància. Quant és recomanable la visita al veterinari? La visita al veterinari és recomanable com a mínim una vegada a l'any, i si veus que el teu animal no està bé, el que estàvem comentant dels símptomes, que veus que hi ha alguna cosa que no està bé, abans que es pugui complicar o sigui una malaltia més greu que pugui estar avançant, abans de tot això, l'ideal seria portar al veterinari, fer un reconeixement i ja està. I encara que estigui tot bé, com a mínim una vegada a l'any. Cada quant de temps és recomanable banyar a la meva mascota? Recomanable? És una pregunta un poc complicada. En principi, un animal depèn de les necessitats que tinga. Hi ha animals que per el seu pelatge i la condició que tenen, tenen que tenir uns cuidaos de la pell i del pèl en un cepillat diari, un manteniment, una condició. A norma general, banyar-lo en xampú, comercials i això, cada mes, mes i mig, seria més que suficient, no necessitaria ninguna cosa més. Els animals s'apanyen suficientment. Tinc un cachorret, el puc treure al carrer? El pots treure al carrer, sí i no. N'hi ha que tindre molt en compte que, en quant al tema vacunal, per el tema de salut, sí que és recomanable que fins que no tinga 3 vacunes, com a mínim el que estàvem comentant abans, el parvovirus, per exemple, sí que és una malaltia que afecta moltíssim, inclús pot ser mortal en alguns animals. El recomanable seria això, ficar les 3 dosis vacunals inicials i quan tingués la tercera dosis, deixar passar uns 3-4 dies perquè la immunitat vagi reaccionant i a partir d'ahir ja pot eixir al carrer amb certa seguretat. En els gatets, els altres tipus de vacunes que n'hi ha, de la trivalent felina, que porta la panleucopènia, seria l'equivalent al parvovirus, seria el mateix quan tingués les 2 dosis vacunals, ja podria començar a eixir al carrer. Això seria en quant al tema de salut. En quant al tema de comportament, ahir hi ha una miqueta de discussions perquè l'animalet, quan té 2-3 mesets, ja ha tingut l'aprenentatge i la socialització corresponent. Clar, si quan arriben els 3 mesos, que és quan té el microxip, la vacuna de la ràbia, ja pot eixir al carrer, no segons la normativa i tot, ja ha après tot el que té que aprendre. Entonces, clar, si no eix al carrer hasta entonces, no coneix el soroll dels cotxes, no coneix el soroll de les motos, no coneix les persones, no coneix altres animals que no siguin els seus, entonces és un poc complicat el tema este. L'ideal sempre a grans marges, un animal que pugui recollir en 2 mesos, que ha estat visquent en els seus pares, germans, propietaris, criadors en este cas, o que sigui adoptat el seu cuidador que tingui en aquest moment, han tingut una manipulació, han estat veient les coses, han estat escoltant sorolls, han tingut les seues vacunacions en teoria, a partir d'ahir ha eixit al carrer al bracet perquè pugui escoltar les coses i veure i tot, i a partir dels 3 mesets que ja tindran les vacunes, ja fer vida normal. Necessita la meva mascota una neteja de boca? Depèn, com a mínim, és el que estàvem comentant, en la revisió anual se deuria de veure la condició de les dents, a veure com les té. Més que res per la neteja de dents en si i l'olor que pugui molestar i el promenure, és per la malaltia periodontal que pot donar. Tenint en compte que, igual que les persones, hi ha que tenir una higiene, hi ha que tenir un manteniment, hi ha que tenir un seguiment, i el que són les genives pateixen també. Si hi ha un excés de sarro perquè l'alimentació no és correcta o no hi ha hagut una bona higiene, i aquest sarro pot acumular-se, afectarà la geniva, donar una estabilitat, inclús tindre pèrdues de dents, infeccions cròniques de la boca, problemes derivats, com per exemple, hi ha conjuntivitis que venen per culpa de problemes en els dents, hi ha patologies digestives que com a animal no pot mossegar conforme toca, acaba degenerant en problemes digestius. L'ideal seria això, fer una revisió anual quan corresponga, abans que n'hi hagi una gran gingivitis, una gran afectació o un sarro excessiu, fer una neteja o un tractament periodontal que està dient-se avui en dia. Bé, avui us hem mostrat alguns dels animals que necessiten ajuda i adopció i us hem donat alguns consells per a cuidar les nostres mascotes. Si necessiteu més informació, no dubteu en posar-se en contacte. Qualsevol ajuda és benvinguda. Fins al pròxim programa.